Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, el programa de l'Esport Federat. Començarem el nostre programa repassant el Campionat de Catalunya de Contrarrellotge. La millor halterofília ens espera al Ciutat de Barcelona. Repassarem la Rogaine Port del Comte. Coneixerem millor la disciplina Compact Sporting de tir. I a més, a Argentona ens espera el millor futbol americà. Prop de 300 ciclistes van participar al Campionat de Catalunya Contrarrellotge Individual que es va disputar a la localitat tarragonina del Morell. La Rambla de Pau Casals d'aquesta localitat va acollir la zona de sortida i d'arribada de la cursa, que va comptar amb 3 recorreguts segons la categoria, al llarg de 24,5 km i en forma de T per a les categories Elite i Sub-23, al mig de 18,5 km per a les categories Júnior, Màster 30, 40 i 50, Tàndem, Ciclisme Adaptat, Dones Elite i Handbike, i finalment el circuit de 9 km per a les categories inferiors. Els morellencs, que s'atensaven a la Rambla de la Població, van poder veure un continu sortir i arribar de ciclistes i l'atenció de veure a la pantalla els resultats dels companys de categoria. El nivell dels participants va ser molt elevat, comptant amb ciclistes vinguts d'arreu del territori, com el cas del ciclista que va fer el recorregut en menys temps, 26 minuts 37 segons, el valencià de Vila-real, Sebastià Mora, olímpic a la categoria de persecució per equips. És una contrarrellotge bastant llarga, de 24 quilòmetres, que és molt difícil trobar a nivell nacional. I bueno, pues al principi hem anat tot el rato regulant i no ens ha donat temps de veure-la en cotxe ni en bicicleta perquè era molt de matinada. Però bueno, més o menys hem anat regulant i al final, quan hem vist la pancarta de 3 últims quilòmetres, hem apretat i portàvem tot el rato amb molt bon ritme. El primer català i, per tant, campió de Catalunya va ser Llibert Cendrós, que va creuar la línia d'arribada en 27 minuts 52 segons. Cendrós continua fent una gran temporada, ja que també va guanyar el Campionat de Catalunya de ruta disputat a Tarragona. Bueno, sabia que era un recorregut exigent, on el vent també és un factor clau. Al ser de la zona de Rodonyà, l'he pogut entrenar bastant aquest circuit i sabia com ho faria el vent. Llavors era un punt a favor i sabia on havia d'apretar i on havia de regular. I llavors avui ha estat com si haguéssim combinar la feina que portava fent aquests dies preparant el Campionat de Catalunya. La modalitat de contrarrellotge és molt dura i obliga els seus participants a un esforç sense cap mena de descans. És una prova molt agònica. Has d'anar tot el rato al límit, amb moltes altes pulsacions i patir. I al final, com que va estar al límit, se fa molt, molt dur. No, jo penso que n'hi ha que preparar-la principalment quan coneixes algú mateixa, perquè i controlar un ritme. I tens que fer algunes sèries molt llargues, ja que és un esforç intensiu de 25, mitja hora, o inclús a vegades surt d'una hora, llavors tens que conèixer i entrenar moltes sèries llargues. Els participants a la categoria Elite estan lluitant per entrar al sovint inaccessible món del ciclisme professional. Està molt complicat perquè hi ha molt pocs equips i hi ha molt de nivell. Tothom vol ser professional i com que hi ha poques oportunitats, el nivell ha pujat molt. A la categoria Elite el guanyador va ser Llibert Cendrós, seguit de Jordi Soler i Eduard Castanyeda. A la categoria femenina la guanyadora va ser Mayalen Noriega, seguida de Sandra Jordà i Anna Kiesenhofer. L'halterofília catalana va tornar a celebrar al Centre Esportiu Municipal l'Espanya Industrial la 20a edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, una oportunitat de conèixer més a fons aquesta disciplina esportiva i veure en acció alguns dels homes i dones més forts de Catalunya. El rival en l'edició d'aquest any era la selecció d'Escòcia, que va portar fins a la capital catalana a 5 dels seus millors aixecadors, on van destacar Sophie Smith i Beatrice Gabel. Per part catalana, Noelia Caballero, Andrea Garrido i Marco Ruiz eren els millors candidats per aconseguir que el títol es quedés un cop més a Catalunya.
Com és habitual, arrencada i dos temps van ser les dues modalitats que es van poder veure en un ciutat de Barcelona on els catalans van demostrar una gran superioritat en arrencada, tot destacant els 150 quilos de Marco Ruiz, els 115 de Mamadou Dembaka o els 68 quilos completats per Noelia Caballero. La modalitat de dos temps va ser clarament dominada també amb categoria masculina, sobresortint Marco Ruiz amb una marca de 170 quilos completada en el segon intent, millor marca de la competició. Bueno, estàvem una miqueta, no estàvem tan preparats com fa dues setmanes perquè vam participar al campionat d'Espanya Júnior, on va ser el classificatori pel campionat del món, però bueno, ha sortit bé. Teníem pensat a sortir més fluix, però estàvem calentant, estàvem els pesos s'aixecaven bé i hem decidit sortir una miqueta més forts de lo normal. Menys sort hi va haver en la prova femenina, on Sophie Smith, amb una marca de 87 quilos, va contribuir al triomf del seu equip, que va aconseguir sumar un total de 559,32 punts, 36 més que l'equip català, que no va poder aconseguir superar l'equip britànic. Estic contenta per la meva competició, però m'agradaria haver pogut haver aixecat més quilos, però he estat lesionada, em vaig fer un esguince al turmell i no he pogut entrenar tot el que m'hagués agradat, però estic molt contenta per la competició que he fet. Pues jo pensava que serien més fluixes i ha sigut una competició molt renyida. Ha estat molt difícil guanyar i bueno, a mi m'han guanyat i no he pogut aconseguir la millor marca, però han tingut un nivell molt alt. El campionat del món júnior de Siekanov a Polònia i el campionat d'Europa sub-15 i sub-17 de Landskrona, Suècia, seran els propers objectius per als catalans. Estem aquí a l'estació d'esquí a Port del Comte i s'està disputant un Rogaine, que és una cursa d'orientació de 6 hores on has d'intentar trobar el màxim de fites dins de les 6 hores i si passes d'aquestes 6 hores doncs tens una penalització. Doncs ara entrarem al parc tancat on ens comprovaran que portem tot el material obligatori per les 6 hores. Després, quan falti 15 minuts per la sortida, ens entregaran el mapa. Aleshores serà quan hem de dissenyar en 15 minuts l'estratègia que volem fer durant tota la cursa, tot i que es pot canviar evidentment durant la cursa. I aleshores sortirem i tindrem aquestes 6 hores per fer el màxim de fites. Amb una Rogaine va per punts. No has de fer un circuit específic, el mateix circuit per tothom. Tu escolleixes el circuit i això et permet fer el circuit a la teva mida. En 6 hores, quantes balisses, quants controls pots visitar. El mapa, el sent molt més senzill d'interpretar i el anar amb una parella o amb un grup de més persones, pots anar discutint, pots anar decidint. Ara canviem per aquí, fem aquest camí, no, millor per allà. Amb una cursa tradicional vas sol, és individual i ets tu contra tu mateix. Llavors, la Rogaine és una bona manera de començar amb orientació. S'han preparat una cursa d'una hora, una de 3 hores i una de 6 hores, format score, que vol dir que tu tries en quin ordre has de trobar totes les fites, les que puguis. El màxim de punts en el temps que tens establert. Nosaltres hem fet la cursa de 3 hores i ha estat molt, molt maca, és un terreny fantàstic. Hem fet un gran esforç amb la readaptació del mapa. L'any passat ja vam córrer aquí i hi havia una primera fase de mapa que estava molt bé, que el que vam fer és que ho vam fer molt gran, no amb molt detall però suficient per fer la cursa. I aquesta vegada han ampliat un tros més, però sobretot s'han dedicat a la part fer-les amb més detall, llavors, per tant, poden ser més tècniques i ha sigut molt més maco. És un terreny molt, molt bonic, i més en aquesta època, sí, a primavera, i difícil no és. La dificultat te la poses tu segons com enllaces les fites, els punts que vols aconseguir, perquè hi ha fites que donen més punts que uns altres, i la llargada que tries, si tries 6 hores o si en tries 3.
Ara mateix pensa que és un esport que agafa gent, diguem, orientadora clàssica, però agafa gent que li agrada la muntanya, agafa gent del món excursionista i inclús agafa famílies i grups d'amics, perquè dins de l'horari que li donem, 6 hores, 3 hores o una hora, tu pots anar al ritme que vulguis i pots anar amb la intenció que tu vulguis. Diguem que aplega a moltíssims possibles potencials receptors i per això pues, té un creixement bastant, bastant bo. Els millors tiradors de les 4 provincials es van desplaçar fins al Club de Tir Les Pedreres d'Ulldecona per disputar el Campionat de Catalunya de Tir al Plat amb la modalitat de Compact Sporting. Els prop de 50 tiradors van disposar de 100 plats, dividits en 4 sèries de 25. Les instal·lacions del Club del Montsià tenen 2 camps, on cada tirador va haver de superar 2 esquemes, de manera que un cop acabat, cada tirador havia d'haver fet 4 esquemes diferents. Aquest campionat, a més de determinar els campions de Catalunya en 7 categories, va servir per seleccionar els 4 representants catalans al Campionat d'Espanya. Els tiradors, agrupats en esquadres de 6 tiradors, anaven rotant. En disparaven només 5 mentre un descansava. A cada posició havien de tirar 3 plats individuals i un final doble. D'entre tots els participants, només una competidora a la modalitat de dames, una burgenca, estudiant de magisteri que des de petita ha viscut el món de la caça i ara competeix amb molt bons resultats. Em dic Marta Jiménez, soc de les Borges Blanques, de Lleida, tinc 25 anys i m'agrada aquesta modalitat de caça perquè des de molt jove, des de petita, acompanyava mon pare a caçar i doncs resulta que farà 7 anys que me vaig treure per dins de caça. I bueno, vaig practicant de tot, la caça, tiro el plat, s'han obert. A mi m'agrada més practicar la caça i especialment la modalitat de s'han obert. Això del tiro el plat ho faig per practicar el tir i especialment perquè el meu nòvio també li agrada més això del tiro el plat i l'acompanyo i així també participo. Jo acompanyava mon pare perquè era petita i acompanyava mon pare, però res més. Jo cap vegada m'imaginava ni anar aquí a competicions de tiro al plat, ni de s'han obert, ni caçar, ni res d'això. Mon pare està orgullós i content. Em va regalar l'escopeta, me la vaig arreglar perquè sóc esquerrana i mon pare és dretà, me la vaig arreglar, me la vaig fer més curta i vaig practicar amb aquesta. Sé que el provincial solament sóc jo a Lleida, però en canvi pensava que a l'autonòmic pensava que em trobaria amb les noies, però resulta que avui m'he trobat que no hi havia ningú i, bueno, pues, no hi ha competició amb cap noia. Se porten superbé amb mi. M'ajuden, me donen opinions. Molt bé, molt bé. Jo, és que a mi m'agrada aquest món i sí, jo ja em veuré tota la vida caçant i practicant aquest esport. Els classificats pel Campionat d'Espanya van ser Joaquín Periáñez amb 93 plats, Fermín Gual amb 90, Alejandro Sánchez amb 88 i Àngel Ballester amb 85. Aquest darrer va haver de desempatar amb Luis Carrillo per poder classificar-se. Argentona va ser escenari d'una gran jornada de futbol americà on es van decidir 3 títols nacionals, la Lliga Catalana de Futbol Americà en les seves categories femenina i cadet, juntament amb la Lliga Catalana de Futbol Flag en la categoria Open. Totes 3 categories van viure el seu dia clau amb la disputa de les seves respectives finals a 4 en el municipal d'Argentona, on es van disposar de 3 camps de manera simultània on es van disputar 12 partits. En futbol flag, Igualada Pachamama es va acabar fent amb el títol de campions. Per la seva banda, a la final cadet de futbol americà van arribar els Terrassa Reds i els Barcelona Búfals, trencant així l'hegemonia dels pioners de l'Hospitalet en els darrers 5 anys de competició. I precisament el subcampió de l'any passat, els Terrassa Reds, tot demostrant un gran creixement dels seus jugadors, van oferir un gran espectacle en una final molt anotadora per superar els Búfals. El primer partit ha sigut una semifinal molt dura amb la calor, amb l'adversari, que Pioners és un equip molt dur,
I bueno, ho hem superat, però ens ha costat el nostre i la final pensàvem que ja estava fet tot, però ens ha costat molt i a Búfals ha posat molta resistència i hem tingut de donar el millor de nosaltres per poder aconseguir el triomf. En categoria femenina, la final va ser un duel entre Barberà Rookies i Barcelona Búfals. En l'anterior edició disputada a Santa Cristina d'Aro, Búfals va trencar l'hegemonia de Rookies al derrotar-les en una ajustada final i va aconseguir el primer títol de la seva història en l'any del seu debut. Enguany, les de Barberà del Vallès tornaven a ser l'equip a batre i van fer bons els pronòstics per acabar aconseguint un nou títol de campiones. Sempre és molt difícil jugar contra Búfals, ens coneixem a la perfecció, és un equip molt bo, té unes molt bones jugadores. És difícil, però totes sempre comencem motivades. Hem tingut jugades claus que han sigut molt importants i al final el partit s'ha decantat cap a nosaltres i bueno, molt contentes. Està bé, és divertit, el que passa és que ens arriba a final de temporada, tenim una final nacional el pròxim 13 de juny i és difícil tindre una competició tan exigent pensant en una final nacional, que no hi hagin lesions, cansanci, però bueno, tots els partits que juguem els disfrutem i els intentem guanyar amb tot el que podem. Amb aquestes tres lligues catalanes, el futbol americà català posa punt final a una nova i exitosa temporada. We'll be right back.